Va començar la gira fa 2 anys i en aquest temps s'ha sumat més de 500.000 d'espectadors. Parlant del musical dels 40 principals, que avui s'estrena a l'Auditorium de Palma. L'èxit està més que assegurat, ja que el guió és de Daniel Sánchez Arévalo, director de pel·lícules tan conegudes com Azul Oscuro Casi Negro o Gordos. I la direcció musical és de Carlos Nerea, productor d'Hombres G, Miguel Ríos i Andrés Calamaro. També està garantit que el públic coneixerà bona part del repertori, ja que aquest musical, en clau de comèdia i amb certes dosis de romanticisme, es poden escoltar ni més ni manco que sent número 1 de l'emissora Los 40 Principales.